Acabeu d'escoltar el jingle fet per Gènere Exòtics. Soc la Neixa, seré la moderadora de la primera emissió de la Guatlla Ràdio. Aquesta ha estat creada per donar més cobertura als projectes de la Colla Guatlla, un col·lectiu creatiu català. En aquesta primera emissió de la Guatlla Ràdio parlarem amb Rocato i Kiko 247 sobre els inicis de la Guatlla i ens explicaran una mica més. I amb el Rocato seguirem parlant d'un VHS que està planejant. Més tard parlarem amb el Chris de Headset Crows sobre el seu single i videoclip corresponent. Seguidament parlarem amb Han i amb DJ Drumfish perquè ens expliquin sobre la maqueta Regando Flores Muertas i el nou àlbum d'Incienso. Per últim tindrem la intervenció de Foam Fones perquè ens expliqui com va col·laborar amb Regando Flores Muertas. Començarem parlant amb el Robin, nom artístic Rocato, i també amb Kiko 247, que ens explicaran una mica més sobre la Colla Guatlla i els seus inicis. Bé, Robin. Sí, tot va començar, suposo que quan tornava de vacances o quan hi havia algun event, les barbacoes a casa. Sí, ben bones. Les barbacoes que anàvem fent i jo tinc la costum de menjar guatlla i al principi a la gent això li va impactar una mica o em feien broma. Es feia curiosa la cosa. Feien broma, però sí. A poc a poc se van acostumant, es va quedar el nom i crec que tots ja han provat la guatlla. Sí, tots sabem el que és l'art de cuinar una guatlla, no? Que no és qualsevol cosa. Hi ha bastanta rivalitat, no sembla. Veu començar cuinant-la i bueno, com va evolucionar tot això? Bueno, què puc dir? Bueno, vam començar fent les barbacoes. Jo crec... M'agradaria dir que el col·lectiu o la cooperativa que som de gent, la idea va començar en que quan jo feia la barbacoa venia molts amics meus diferents, que tots de l'àmbit creatiu o que feien coses, però entre ells no es coneixien o si es coneixien era de part meva, i la idea va sorgir que en comptes de que tothom fes les seves coses per separat, doncs que aprofitar que ja que fèiem tots coses i que ens poguéssim intentar promocionar-nos entre nosaltres i compartir... Molt bé. Noves iniciatives i projectes diferents i compartir diferents punts de vista. Sí, potser treballar junts i la gent que ens coneix, que coneixia individualment els artistes, que també donés a conèixer a l'altra gent, i d'aquí va sortir la idea de la Colla Guatlla com per a promocionar-nos entre nosaltres. Sí, ha sigut tot molt, però com fluït, a partir de quedades d'amistat i d'estones per passar-s'ho bé, doncs... Sí, molt orgànic. Sí, molt orgànic i... Ha sigut tot molt orgànic. Hem parlat d'un col·lectiu creatiu català, no? Sí, exacte. És a dir, la idea és que som tots d'aquí, és a dir, jo soc de Torredembarra, el Kiko de Tarragona, tenim el Foam, que és de Reus, el Chris i els Headset Crows, que són d'Altafulla, també tenim els EAPOS, que venen de més a dalt, tenim gent de tot arreu, és a dir, tots som catalans, tot i que hi ha algun amic que no és necessàriament català, però en general som tots de la província i de la zona, tots venim d'aquí. Molt bé, doncs he escoltat que teniu preparat un VHS, pot ser, Robin, amb la Laura, una companya de la colla? Sí, hi ha un petit projecte en el que estem treballant, jo i la Laura, jo li vaig proposar i ella m'ha ajudat perquè ella fa audiovisuals, i bàsicament és uns petits vídeos alguns que estan gravats d'algunes barbacoes i això és un petit recull i en comptes de... com que són vídeos de poca qualitat, la idea que vaig tindre jo era d'intentar aprofitar-los en comptes de descartar-los directament i els he intentat passar a VHS i estem intentant fer alguns invents per a poder editar-los en VHS, a veure l'efecte que dona i exportar-lo i després penjar-ho a YouTube com un recull dels antics vídeos de les barbacoes. Molt bé, com Regando Flores Muertas. Sí. Ho veurem, doncs. Teniu alguna anècdota que ens vulgueu explicar sobre la colla? Bueno, més que anècdota és l'observació de com ha anat evolucionant la cosa, no? Que el que dèiem abans, que vam començar amb una petita tonteria entre nosaltres, entre cometes, i arribar al punt de que vas a qualsevol event que fem o ha crescut. Sí, trobades de grafiti o anem a pintar, que la gent ja ens
crida guatlla, o sigui que és... Inclús pel carrer, jo crec. Jo recordo estar passejant per Tarragona i sentir que un cridava gualla i me giro i era el Moja i dic, però què m'estàs contant, saps? Sí. No sé. La gent sembla que com que... Jo crec que com que ve de l'amistat, no és ni de feina, ni de que som tots col·legues i d'això, i no sé. És un àmbit molt familiar que a la gent li agrada perquè veu que és com tot bon rotllo, bona onda, no? I es respira pues, bona comunicació i bon rotllo entre la gent, però a la gent li agrada. Molt bé. Li agrada aquest atractiu. Molt bé. I algun pla futur, com veieu el futur de la Guatlla? Plans de futur, no sé, és que jo crec que ha sigut tan orgànic que a poc anem projectant. Bueno, jo intento frenar la gent, o la gent també animar la gent d'anar projecte a projecte i no fer grans plans, és a dir, pas per pas, anem treballant a poc, intentar fer les coses que volem fer. Explotar bé el talent i els projectes que es van fent per la zona, perquè realment hi ha molta cosa que... Intentar incorporar la gent a la roda, és a dir, com més projectes fem, la gent més s'anima i a poc va preguntant i jo puc fer alguna cosa. Anem així, bàsicament, projecte a projecte se va sumant gent i intentant sumar la gent que s'implica. I crear col·laboracions i unions entre diferents artistes que no es coneixien o que es coneixen novament. Sí, unions entre naltros. Nous enllaços. Sí, entre amics, de gent, amics que no es coneixien, intentar crear connexions, molt de potencial. Jo crec que hi ha molt de potencial a la zona i és el que estem intentant explotar. Gràcies per intentar posar una mica de claritat això sobre la Colla Guatlla i seguirem parlant de tot això i seguirem donant ressò a tot aquest projecte tots junts. Sí, gràcies aquí per estarem. A veure com evoluciona. Merci. La guatlla a tope. A poc i ben feta. A la brasa. Seguirem cuinant. Per parlar de Headset Crows tenim el Chris, que ens està ajudant a gravar aquesta primera missió també. Hola Chris. Hola, què tal? I ens explicarà una mica si et pots presentar sobre tu mateix i parlar-nos una mica d'aquest single videoclip, aquest últim projecte que tenim amb el grup. Bé, jo sóc un dels 4 membres de Headset Crows, cantant i guitarrista. Faltaria l'Ivan, que és el baixista, Quim, bateria, i el Miguel, que és el guitarrista i pianista. I res, estem aquí perquè hem tret 3 EPs i els 3 els hem tret amb ajuda del Robin, el Rocato, i res, ara estem aquí a la Guatlla, em sembla un projecte molt interessant i estem dins. I res, fins fa poc vam treure el que serà el single, com tu has dit, i és bastant diferent amb el que hem estat fent fins ara, més treballat, més dinàmic, i és l'oportunitat que hem estat pensant de fer un videoclip que el farà la Laura, també membre de la Guatlla. I res, en principi no hi ha una data fixa, es començarà a gravar segurament a l'estiu i a veure com surt, perquè després, encara no sabem molt bé, no hi ha dates ni res, però estem pensant fer el nostre primer CD, el nostre primer disc llarg, i res, a veure com surt i a veure com van les coses. Bueno, hi ha feina, no? Hi ha feina. Doncs continuem treballant per aquí, això no para. Apa. Això no para. Fins ara.
Hola, Han, què tal? M'escoltes? Sí, t'escolto bé. Per on pares? Què dius? Estic a Lisboa ara mateix. Molt bé, i tinc entès que tenim el Jota per aquí també, no? Sí, hola, bona tarda. Sí, jo des d'Amsterdam, aquí. Hola, molt bé, bona tarda. Bé, podríeu explicar-me una mica sobre Regando Flores Muertas, aquesta nova maqueta en la que esteu treballant en conjunt. Han, explica'm una mica la part creativa de les lletres i de la música. Doncs la vam publicar ja, de fet, està al canal del YouTube i són 13 temes, tots produïts per el DJ Dramfis, el Jota. I bueno, la vaig escriure quan estava vivint a Toulouse, ja deu fer un anyet, i la vaig gravar a Palamós, a l'estudi de Under Music del meu amic Rudo. Molt bé, Dramfis, a.k.a. DJ Jota. Molt bé, Dramfis, a.k.a. DJ Jota, explica'm una mica la teva intervenció amb les instrumentals, sisplau. Doncs mira, jo tenia unes instrumentals, no sé, fetes així antigues del 2010 més o menys, fins al 2013-2014, fins a l'actualitat, i els hi vaig anar passant amb en Han, amb packs, i jo es va recopilar i bueno, bases que semblaven oblidades. Molt bé, com un reciclatge, no? Ell els hi va donar amor i carinyo. Exacte, sí, això mateix. I mira, va anar escrivint cançons fins que va sortir Regando Flores Muertas. Molt bé, després tindrem ocasió d'escoltar una cançó d'aquesta maqueta. De fet, el nom de Regando Flores Muertas té uns quants sentits i un d'ells és això, és com que els beats són les flors que estan mig mortes i jo hi fico una mica d'aigua per... saps? Són beats antics que tenia de reserva. Explica'm alguna cosa sobre aquest tema que escoltarem després i les col·laboracions de la maqueta. Doncs mira, col·laboracions n'hi ha només 3. Són el Fetiche 13, gran amic de Reus, el Indio, aka Jero, que, bueno, amic de tota la vida, no? Sí. I el Marvin, que és un amic de Toulouse, de la Reunió, del meu grup de la Reunió. Molt bé, col·laboracions multiculturals. Sí, en plan, pues, en català, en francès, en castellà, una mica de tot. Sí. I llavors el tema que posarem és Alma Libre, que és un dels temes que més m'agrada de la maqueta, per la base, la flauta, que m'agrada moltíssim. És un saxo. És un saxo. Estem aquí en família. Bé, nois, voleu afegir alguna cosa de Regando Flores Muertas? Sí, bé, potser explicar l'anècdota de que en Han em va plantejar la idea, de que volia gravar els 13 temes en 2 dies. I sí, jo al principi estava molt escèptic, no m'ho creia que ho pogués fer, però sí, el senyor va tirar endavant i en 2 dies, 24 hores quasi, se va gravar tota la maqueta. Exacte, sí, completament. Sí, no, que s'ha mesclat també tot ell a Portugal amb el seu laptop i cascos i que no està mal, que joder. ¿Cómo va yo? Entro en trance, mirada perdida, mi luz ilumina la vereda, queda la verdad divina, dime qué me queda, nada, un par de rimas malas y unas monedas, paga lo que debas, si tira, están arriba, yo bajo tierra en la cabina, me grabo el tema, ahora opina, tienes encima el animal, es hábil al micro, ponme un ritmo y te rimo incluso cosas que no riman, loco por subir a la tarima y ver tu cara, mi voz es una espada de esgrima, mis sims en la estacada no esquivan, mi filo fino, ágil es mi free, ángeles sin alas, sí, tu cámara capta imágenes del fin, subo a la cima con estas chanclas, te sabes las reglas y sé jugar, suelo apostar sin mirar mis cartas.
Sigo los símbolos y signos que dejan los siglos. MCs no han abierto un libro, saben de porros y poco más. ¿Cómo liarios? Puedo guiar mejor que vuestro instinto. Conozco las tripas del laberinto, por fin libero mi alma fría, al final esplinto. Dijeron que era distinto, que no era ejemplo, el último ejemplar de un animal extinto. Ha vuelto el Shem Suhor, miran con estupor al hijo del dios que les expulsó. Dijeron Flash y yo creo que no, no llevo el gorro como Jazz, yo soy Jackie Fusto. Bé, nois, doncs ara parlarem d'Incienso. Expliqueu-me una mica què és, Han. Doncs és el meu nou àlbum, primer format físic, i va ser simplement que durant el procés de mastering, mescla i la portada de Regando Flores Muertas vaig treure més instrumentals d'en Jota i vaig escriure més temes. Això, qui col·labora? Jota, què aportes en aquest projecte? Doncs, bueno, vaig aportar unes instrumentals que les havia produït a l'estiu de l'any passat, les vaig penjar directament al SoundCloud i, bueno, en Han les va veure i, mira, no em va deixar ni una de sencera. Les va agafar totes i... D'on surt la idea de fer aquest projecte? La idea de fer el projecte? Sí, d'on va sortir, com va començar, per què fer un àlbum? Heu canviat d'etapa? Doncs simplement és que són les instrumentals el que fan tot. O sigui, jo escolto les instrumentals i em poso a escriure. Bé, i d'on surt el nom? El nom és la meva influència d'aquí, de Lisboa. Que a Lisboa hi ha una cultura molt d'immigració, diguéssim, a l'estat de costa atlàntica, i hi ha molt d'africà, xinès i així, llavors hi ha moltes tendes orientals on venen molts d'inciensos diferents i m'he aficionat a aquesta nova. Llavors escrivint amb incienso, la metàfora del fum i tal, m'agradava la idea, la imatge. I també perquè està cremant barres. Basta de dir. És la sensació, l'olor que ens aporta aquest treball. Sí, és com bastant dens, és un treball bastant dens. I que es va consumint lentament, no? Que costa d'escoltar, però alhora és una olor agradable, no? És una metàfora així. Bé, parlem del Verkami, nois. De què es tracta aquest suport? Doncs és una campanya per poder fer format físic d'aquest bon àlbum d'Incienso, i simplement és una preventa de l'àlbum. Es pot comprar a internet abans de fabricar-lo per poder tindre els diners per fer-lo. Llavors el que proposem és un tema setmanalment fins a arribar al 7 de l'àlbum. Sí. I anem publicant coses, no sé, ara publicarem la portada, per exemple, d'aquí uns dies. I tot això també hi ha articles de la colla Guatlla. Sí, molt bé. Samarretes, gorros i així, i hi ha també el segon lliurament dels gorros. Llavors aquest format físic té una portada, no? Qui l'ha fet? L'ha fet el Robin Rocato per la colla Guatlla amb l'ajuda de les fotos del Marcel. Es pot veure a la pàgina del Verkami explicació de les fotos, de com s'han fet i així. Vale, i més endavant o ara descàrrega lliure, com anirà això? Sí, això és només per qui vulgui la còpia física, però tots els meus treballs estan en la càrrega lliure. I el publicarem, quan acabi la campanya el publicarem. La gent que estigui interessada on pot trobar més informació sobre això? Doncs mira, la meva pàgina de Facebook és facebook.com/hanlareunión. I a la pàgina del Verkami és b-km.is/incienso. Vale. Bé, i ara anant a plans futurs, si ens podeu explicar una mica on podem trobar-vos, quines novetats tenim, què podrem fer, on us podrem veure. Doncs mira, ara
per l'abril, per Setmana Santa, tenim 2 concerts de presentació, una a Palamós, a l'Inagua, el divendres 18, 18 d'abril, 18 d'abril, junt amb Fetiche 13, que també farà un concert de presentació. I després el diumenge, dia 20, farem el primer aniversari de la Colla Guatlla, on presentaré l'àlbum també, a la Traviesa de Torredembarra. Molt bé. I bueno, llavors, com a projectes futurs, estem treballant alguns projectes així d'amagats amb en Jota, però estic centrat ara mateix en un projecte amb el Clos, que és qui em va gravar l'àlbum d'Incienso. Bé, Han, Jota, ens despedim. Moltes gràcies per col·laborar a la primera emissió de la Guatlla Ràdio. Tot seguit podrem escoltar la cançó d'Imàgenes d'aquest nou àlbum, Incienso. És la 4a cançó i us deixem que gaudiu. Vale, moltes gràcies. Ens veiem aviat, estem en contacte, Adeu. Vinga, adeu. Loco. Chequea esto. Es la reunión, sí. Es HN, es DJ Drumfish. Ajá. Ya, quemando varas de incienso en el desierto, sí. Paisaje, luces. Cámara máxima resolución, que tu imaginación dibuje. Nada en esta vía aérea, rectas líneas. En el cielo hay una cicatriz sanguínea. Mi voz proyecta el concepto, lee mi trazo. Eran ciudades, sí, ahora son trozos cubiertos de polvo antiguo. Serán hallazgos, el verdadero nombre de Dios no está en los libros. En mi cara ves el rasgo, el matiz en mi voz. Hay tonos ocres de un desierto del sur. Camino bajo el sol con un turbante azul, encuentro paz. Perdido en el espacio interior, despierto en una habitación, el tapiz en flor. Jardines olvidados por el tiempo. Dentro del templo entiendo quién soy y soy eterno. Pero yo empiezo a perderme en lo etéreo. What? ¿Qué día es hoy? ¿En qué constelación me encuentro? Sigo en tu cuerpo, ya he vuelto. Estoy muerto por inanición de profesión asceta. Falsos profetas quieren mi vara. Sufre mi rito de iniciación. Te envío plagas de insectos, me rezan sectas. Separo el agua, sostengo la guadaña invicta. Mis ojos son joyas turquesa. No necesito ciervos, crío cuervos, man, que había antes del Big Bang. Mis textos lo plasman, callan al falso. Subo al poder y les condeno al cadalso. Aspiro a sonar en los cascos de freaks críticos. Envío dígitos sin lógica al ciberespacio. Resuelvo la ecuación de espejo X. Cobro lo que es mío, veo MCs hablando gratis, fakes, hablando trap y bass. En el raquítico el elegido por los dioses dictando el ritmo cardíaco. Quieren milagros y yo obro en mi blog chorros. Bebiendo del santo grial a morro, telarañas y en el medio niñatas con gorro. No sé de rap ni de porros, yo sé de sorbo. Me llamas loco, yo no soy loco. Loco mi equipo, aspiro a rapearlo en el coche del Kiko. Tú ponme un beat, un ritmo, dolor estricto y sangre. Te dejo el oído al rojo vivo, bro. Mejor habla de un tema, vaya consejo. Les aconsejo que escuchen rap de mierda. La imagen es un margen tangible, estoy más lejos. Te pinto el lienzo, de negro con acuarela. Reales ya no quedan, nada es lo que era. Será lo que yo quiera que sea. Adán y Eva, de vuelta a la cueva, pero con naves no nieva, es ceniza. Les vi venir de lejos con sus pintas, sacando cuentas, tenemos puntos de vista distintos. Papá me dijo que todas las modas son pasajeras. Cada vez que hablo con él me pregunta si he escrito. No, yo no escribo, yo pinto. Capta el pigmento, es arte abstracto. No represento, creo y punto. Mira el conjunto y di no lo entiendo. No se trata de entenderlo. Estoy en el centro del laberinto, tú solo siente. Para atrás y para adelante, it's so simple. Pierdo fuerzas, me quedo en nada y muero. ¿Quién dijo que el universo fuera infinito? Després d'escoltar aquesta cançó, estem aquí amb el Foam, que ha vingut de Reus a veure'ns. Hola, Foam. Hola. Bé, ens podries explicar una mica qui ets tu i quina col·laboració has tingut amb la maqueta Regando Flores Muertas? Bé, jo soc Foam Fones, soc escriptor de la província d'aquí del Tarragonès, porto actiu bastant de temps ja fent obra pròpia i d'un temps cap aquí estem treballant amb la Colla Guatlla. I ara fa poc, pues, l'últim treball que hem fet per Regando Flores Muertas de Han,
m'han proposat de fer la portada. Sí? I bueno, hem decidit de seguir una mica la línia de tot el que han fet ells, de recuperar material que tenien inèdit encara, que no havia vist la llum, material que estava al calaix, i jo he fet el mateix. He buscat una mica alguna imatge que tenia que pogués dir alguna cosa amb el tema del Han, i he incorporat unes lletres del Han i bueno, hem fet un bon treball. Com va sortir aquesta connexió amb el Han? Va sortir a través de contacte personal o ho veu fer a través de la Colla Guatlla o com va sorgir? Bé, el Han ja el conec de fa temps, no? Perquè és d'aquí de la zona i hem coincidit en moltes ocasions i tenim feeling, però va ser en Robin i a través de Colla Guatlla que em van proposar que estaven treballant amb aquest nou treball del Han. I bueno, em van dir si volia fer jo la il·lustració de la portada i em va semblar una idea genial i ràpid pues, em vaig posar a mirar a veure què. Una mica el perquè d'aquesta imatge i no una altra. Bé, la veritat és que vaig estar optant diverses possibilitats, però ja des d'un principi ho vaig tindre clar, que volia treballar amb la fusta, que havia estat treballant ja anteriorment, i bueno, vaig rescatar aquesta idea de l'acumulació de fustes, i en aquest cas pues, he fet una pila de capses buides i tot així amb un cercle i bueno, amb bastants registres així que ja vaig utilitzant i vaig depurant, i a la mateixa vegada pues, he utilitzat uns tons de color i tot crec que també encaixa bastant bé amb el treball d'en Han. Ens pots explicar sobre els projectes futurs que tinguis ara mateix sobre la taula? N'hi ha varis, però el que estic treballant ara mateix és amb el que m'ha proposat en Kiku 247. És un projecte amb el que sortirà respaldat també per Colla Guatlla, amb el que sortirà una sèrie nova de Fuan Fones, i serà un treball de totes les forces en comú que hi ha aquí a la colla i bueno, no us puc adelantar massa més, només que estem treballant i que sortirà algú molt bé, fort. Molt bé, estem ansiosos per veure. Gràcies per la teva intervenció en el programa i encantats d'haver estat aquí a la primera edició de la Guatlla Ràdio. Igualment, molta guatlla. Robin, ens pots parlar una mica del primer aniversari Guatlla? Sí, doncs, justament aquesta Setmana Santa, fa un any que va sortir el primer projecte de Guatlla i he estat intentant trobar una sala o algun lloc on puguem fer una celebració per no tindre que fer-ho al meu jardí i tinc la sort de que després de batallar bastant he aconseguit que ens deixin la travi. Encara no hem tancat res, però ja tenim on la farem, sabem que hi haurà concerts, grafiti segurament, i com no tindrem olles a la brasa. Ja us anirem informant a poc a mesura que va agafant forma i estem en contacte. Molt bé. Sí, per la gent que vulgui més informació podeu entrar al Facebook, que és facebook.com/collaguatlla, a collaguatlla.cat, que ara mateix redirigeix a la tenda, però en un principi quan tinguem més temps farem una mica de web. I res, allí podreu trobar més informació. Si voleu alguna cosa ens podeu contactar al correu, però realment pel Facebook o per on sigui, aquí estem. Merci. Colla Guatlla.